deia, no us diré gaires coses noves, perquè el que diré és més o menys el que hem anat dient fins ara, però em sembla que el que hem dit fins ara és molt important. I per tant, intento dir algunes obvietats, intento endreçar aquestes obvietats, intento posar-les una mica en ordre. La primera d'aquestes obvietats és que mai havíem arribat tan lluny. Mai havíem estat tan endavant. Mai havíem sigut tants i mai havíem tingut tanta força. Mai havíem tingut una oportunitat com aquesta. I aquesta oportunitat que hem construït entre tots, i ara em veuré cap on estaré i els hi posaré una mica més difícil, diguem-ne, però aquesta oportunitat l'hem construït entre tots i som tots els protagonistes d'aquesta oportunitat extraordinària. Mai havíem estat tan lluny, mai havíem sigut tants, mai havíem tingut tanta força, la força de la democràcia, mai ens havíem pogut jugar el futur del nostre país, de la nostra societat, de la nostra gent en un embat purament democràtic. I és precisament la força de la gent el que ens dona l'oportunitat de guanyar, perquè aquesta vegada ho decidirem democràticament i ho decidirem a través de l'exercici democràtic més bàsic de tots, que és el de dret al vot. Per això tenim l'oportunitat de guanyar i per això hem de fer tot el possible per aprofitar aquesta oportunitat extraordinària que tenim al davant. De fet, sabíem, i fins no fa gaires dies, i us explicaré breument i subtilment i amb molta discreció alguna intimitat dels darrers dies, però amb molta discreció, per tant tampoc no espereu gaires revelacions. Però fins dilluns o fins dimarts al matí o al migdia o a la tarda ara ho dic somrient, però no pintava